moltes gràcies, Lluís. Jo, la veritat que tampoc estava previst que jo inaugurés la jornada, havia de venir la secretària d'Administració i Funció Pública, ella en farà la cloenda, perquè també per qüestions sobrevingudes no podia venir, però en fi, doncs donar les gràcies, en primer lloc doncs cal donar les gràcies a l'escola, perquè sempre no ens cansem mai de dir-ho, ja sigui en la figura del seu director o de qualsevol de les altres persones que hi treballen. Sempre l'escola és un niu d'acollida de tot aquest tipus d'actuació, no només d'acollida, de l'acollida física, sinó que també amb totes les eines de què disposa doncs possibilita la difusió, la màxima difusió dels temes que s'hi parlen o que s'hi debaten, no només amb l'streaming, sinó que també em penso que aquesta jornada queda gravada i llavors incorporada també a l'arxiu de l'escola, perquè qualsevol persona doncs en un futur que no hagi pogut venir o no ho hagi pogut veure en streaming doncs pugui consultar el que amb ella si hagi dit, perquè a més una jornada doncs com deia el Lluís, eminentment pràctica. A banda d'això, doncs també cal donar no només al personal de tota l'escola, només al seu director i al seu responsable, sinó al personal de tota l'escola pel suport a l'hora d'organitzar-la i de celebrar-la, també de la Direcció General de Funció Pública, totes les persones de les diferents subdireccions que l'han fet possible, i de la Direcció General de Protecció Social pels esforços també que amb bona col·laboració hi han esmerçat en l'organització d'aquesta sessió. I especialment ja d'una manera molt puntual els ponents que estan aquí, que ens acompanyen i que després farem una petita referència a la seva àrea d'intervenció. Quan se va idear aquesta jornada, disculpeu, però entre l'al·lèrgia, freds, calors i tot això, no acabem d'estar de girar rodons. Quan vam idear aquesta jornada, ho vam fer sota una convicció i sota una oportunitat. La convicció és que la integració social i laboral de les persones amb discapacitat es basa en el seu dret a gaudir del màxim grau d'autonomia personal, i això s'assoleix en molt bona mesura mitjançant la seva incorporació regular en el mercat de treball, i aquesta és la convicció. Totes les polítiques en aquesta matèria sobre inserció laboral del govern estan alineades amb l'Estratègia Europea sobre Discapacitat 2010-2020, que estableix que els estats membres de la Unió Europea han d'encoratjar, d'altres coses, la promoció professional de les persones amb discapacitat en el sector públic i privat, donant suport i fomentant la seva contractació. Aquesta ocupació del govern per fomentar aquesta inserció laboral està incorporada en el pla de govern d'una banda, en dues grans vessants, diria. En una, l'eix 1.1 del pla de govern, que sota el títol Afers Socials i Protecció Social, té entre d'altres objectius promoure l'autonomia personal i la integració social de les persones amb discapacitat, impulsant pràctiques per la igualtat efectiva entre les persones. I en aquest sentit, doncs, és voluntat del govern invertir esforços per superar les barreres arquitectòniques i de qualsevol tipus perquè les persones amb discapacitats físiques o sensorials puguin tenir una vida quotidiana sense dificultats, i per la igualtat d'oportunitats d'accés al treball, i pretenent de la mateixa manera, mitjançant el desenvolupament del pla de govern, definir un nou model d'integració laboral i de suport a la vida independent, que és allò al que aspirem totes les persones amb discapacitat, basat en les persones, en les pròpies persones i en les seves hipotètiques o possibles necessitats de suport. Per altra banda, l'altra vessant, que ja és la que s'ajunta més amb el meu métier, diguéssim, a l'eix 3 del pla de govern i sota el títol Un país amb bones pràctiques, ciutadania i regeneració democràtica, recull l'interès de l'administració pública en esdevenir una estructura d'estat capaç de donar resposta als reptes que la ciutadania i el conjunt de la societat i tots els seus agents planteja avui en dia en termes d'eficàcia, eficiència i amb una gestió adequada dels recursos existents. Part d'aquesta gestió adequada i part del desenvolupament del nostre pla de govern i del nostre pla departamental és fer una oferta d'ocupació pública àmplia i en aquells diferents sectors que la societat i la ciutadania necessita cobrir. Fins aquí la convicció, i llavors ara l'oportunitat, que també és la que ens ha impulsat a organitzar ara aquesta petita jornada informativa. El passat 18 d'abril, tot just després de l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat, el govern va aprovar una oferta parcial d'ocupació pública de la Generalitat de Catalunya de 7.721 places. És l'oferta més gran des d'abans de la crisi, diria, és del 2010,
Des del 2010 no s'havia aprovat, 2009 o 2010, diria, no s'havia aprovat una oferta d'ocupació pública d'aquesta magnitud. En aquesta oferta d'ocupació pública hi ha una reserva d'un total de 548 places a persones amb discapacitat, de les quals 151 d'aquestes 548 es preveuen per l'accés a la funció pública de persones amb discapacitat intel·lectual, que és el que representa un 2% del total de l'oferta, i per tant 397 places per persones amb altres tipus de discapacitat, de tal manera que amb aquest col·lectiu se passa del 5% legalment establert de reserva a un 6%. Enguany, en qualsevol cas, si aquesta oferta d'ocupació pública és molt important, sobren, ara tenim 3 anys per anar executant aquestes diferents convocatòries pels diferents col·lectius, però també voldria recordar que arrosseguem l'oferta d'ocupació pública 2015, a la qual hi havia una convocatòria explícita de 24 places per personal amb discapacitat intel·lectual. I aquesta convocatòria publicarem les bases el segon semestre de l'any, que sempre és el segon semestre d'any, són 6 mesos. Publicarem les bases al setembre. A primers de setembre publicarem les bases. I, per tant, doncs, ens va semblar que, a banda de la convicció, l'oportunitat de fer ara aquesta formació, perquè es presenten tota una sèrie de convocatòries per les quals, doncs, ens posem des de funció pública i des de protecció social, ens posem a la vostra absoluta disposició per qualsevol informació per facilitar l'accés a aquestes convocatòries al màxim possible, només faltaria. Llavors, la jornada d'avui, i ja, amb això ja acabaré, té com a objectiu oferir una visió de l'estat actual de l'accés a la funció pública a persones amb discapacitat. La primera ponent és la Montse Castejón, la cap de l'Oficina de Selecció de Personal del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, que en primer lloc analitzarà l'actual context normatiu que incideix en l'accés a la funció pública de persones amb discapacitat i després explicarà els avantatges que suposa accedir per la via de reserva en les convocatòries d'accés de personal funcionari de carrera i les accions desenvolupades en el nostre departament en atenció a l'assoliment de les diferents quotes de reserva de les diferents convocatòries. La segona ponent, que és la Cecília Fàbregas, cap del Servei de Valoracions del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, aprofundirà sobre els instruments que es fan servir per valorar la discapacitat i, en concret, explicarà el dictamen dels equips de valoració multiprofessional, que és necessari per avaluar si les persones aspirants als processos selectius compleixen les condicions per exercir les funcions de les places convocades i si necessiten adaptacions per la realització de les proves i per ocupar el lloc de treball que finalment se'ls hi adjudiqui. I en tercer lloc, la tercera ponent, la Pilar Sorribas, que és subdirectora general de Relacions Sindicals i Polítiques Socials del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, que explicarà l'experiència de la inserció laboral a la Generalitat de Catalunya de les persones amb discapacitat intel·lectual, treballadors i treballadores que des de fa molt de temps formen part de l'administració de la Generalitat, perquè aquest ha sigut un dels programes pioners a tot l'Estat i quasi m'atreviria a dir pels retorns que tenim a tota Europa, i estem molt orgullosos d'aquest programa i dels treballadors i treballadores que formen part del nostre equip i que estan amb nosaltres. I per acabar la jornada, doncs, obrirem naturalment un torn de paraules per qualsevol dubte que hagi pogut sortir, però torno a reiterar que estem tots nosaltres a la disposició de vosaltres a nivell particular i a nivell de les entitats i associacions que avui estan amb nosaltres, i que les últimes paraules són per agrair l'assistència, per agrair molt sincerament l'assistència de tots vosaltres, per agrair molt sincerament el suport d'entitats i associacions que ens han ajudat a organitzar aquesta jornada i que ens ajuden també en el nostre dia a dia, perquè ningú no n'és ensenyat i en aquestes coses, com a tota la vida, és un win-win i un toma i daca, i tots tenim molt a aprendre els uns als altres i tots tenim molt a recolzar-nos els uns als altres. Moltes gràcies, doncs, per assistir, i espero que aquesta jornada sigui de molt profit per tots vosaltres. Ha estat organitzada amb aquesta finalitat, en què sigui molt profitosa, molt útil i molt pràctica. Moltes gràcies.